L'hoquei sobre rodes té molta tradició, però la seva variant de patins en línia va agafar força a la dècada dels 90, quan es van posar de moda aquests patins. Premià va formar un equip d'hoquei línia campió d'Espanya, gràcies al qual a Premià vam tenir visitants de tot l'estat. Avui tenim a Joan Ledesma, coordinador de la base de l'actual hoquei línia a Premià. D'aquells anys gloriosos, hola Joan. Hola. D'aquells anys gloriosos, què queda avui dia en el club? Avui dia el club, A l'actualitat, què queda? A quin nivell es troba actualment? bueno, un nivell mig. Sí. Podríem estar a Lliga Nacional, però clar, no podem arribar per pressupost i el que fos. Sí. Però estem a un nivell normalet. Tu ets dels integrants d'aquell equip mític que va guanyar Sí, jo era el porter suplent amb 14 anys. aquella competició. Com veu viure aquella experiència de ser els campions, no? Una tasca difícil, no?, en el seu moment, no? Sí, en el seu moment era innovador i clar, tothom ja jugava a hoquei i no vam perdre cap partit durant 2 anys i no sé, era... Hi havia es van juntar jugadors bons o hi havia una pedrera ja formada? No, érem jugadors tradicionals, que eren bons jugant al l'altre hoquei, i res, vam fer una pinya Sí. i es vam adaptar molt bé amb ells. Sí. Va ser el primer any que jugàveu o ja portàveu un temps? No, el primer any. Va ser el primer any? Sí, vam anar fent... És que encara no hi havia lliga i era una mica especial. I quins equips jugaven en aquella competició? Te'n recordes? Alguns me'n recordo, el Bauer, que era La majoria eren d'aquí de Catalunya o...? Sí, era Lliga Catalana. Era Lliga Catalana. Sí, a fora de Catalunya encara no n'hi havia gaire. I era una mescla de hoquei tradicional amb gel. Era un esport innovador en aquell moment. Sí. Va tenir molta repercussió a nivell de premsa? Us van fer un bon seguiment? Sí, al principi va tenir molt seguiment perquè eren els primers partits que fèiem. Ara no me'n recordo on va ser el primer partit, però vam jugar nosaltres també. Sí. I res, ja vam començar a guanyar des d'allà. Ara aquest estiu també heu participat al mes de juliol en un partit amb la selecció catalana, no? Sí, vam fer un torneig allà a Praga. Era un torneig bastant important i vam sorprendre bastant a tots els equips de fora, un torneig internacional. Sí. I vam quedar amb tercers. Molt bé. Quins equips participaven? Quines seleccions participaven? Eren equips més o menys de totes bandes. Hi havia l'equip txec, finlandesos, suecs, alemans, francesos, hi ha uns quants. Tu vas participar de jugador en aquest cas, també? Sí. De porter? De porter. És una posició diferent a la de la resta del camp, en hoquei, també? Sí, ja tens Més risc, en general, no? Quina és la diferència de l'hoquei en línia amb l'hoquei sobre patins? Sí, la diferència és que és com el hoquei a gel, amb les mateixes normes del gel, però nosaltres aquí no tenim pistes adequades i juguem en pistes de tradicional. I es juga amb els mateixos nombres de jugadors que el tradicional, i les normes són les de gel, és que només té la pista i el número de jugadors. L'únic que canvia, diguéssim, és la plataforma on es juga, no? Sí. Molt bé. Quins objectius us marqueu de cara a aquesta temporada 2009-2010? Intentar fomentar l'equip júnior, que jugui amb sènior, i intentar entrar a un play-off amb l'equip que tenim de sènior. Requereix molt d'entrenament, per exemple, un noi que vol començar a jugar hoquei en línia. Quins entrenaments o quines proves o quina és la trajectòria fins que pot arribar a jugar? I no és fàcil, és patinar, aprendre a patinar, controlar el disco, el puck, diguem, i clar, és complicat. Primer suposo que has d'aprendre a patinar, després ja és agafar l'estick, i suposo que mica en mica ja vas aprenent les normes també, no? Sí, bueno, les normes són importants. És importantíssim. Ja es comença a fer competició oficial des de ben petits, perquè tinc entès que teniu una bona base i nens que són bastant petitonets, que estan jugant en el club ara mateix. Sí, tenim una bona cantera, una escola que tenim fins a nens de 4 anys que comencen a patinar, fem jocs, i a partir, em sembla que de 8 o així, ja tenim la lligueta que tenen la lliga escolar, es diu, i un cap de setmana es concentren uns quants equips, clar, per no apretar gaire i jugar, i fer una lligueta. Molt bé. Vosaltres pertanyeu a una federació concreta o a la Federació Catalana de Patinatge? A la Federació Catalana de Patinatge. La Federació Catalana de Patinatge, i en el cas de Premià, en el club hoquei Premià, o teniu una entitat pròpia vosaltres a Premià? Sí, el club hoquei línia. Perquè abans estaven fusionades al principi? Sí. Totes dues, oi que sí? Ara sí, tenim també patinatge, però no sé si... Sí, hi havia com 3 seccions, no? L'hoquei en línia, l'hoquei patins
i el patinatge artístic, no?, en aquell moment. I què diries que té aquest esport perquè enganxi? Què té d'especial? No ho sé, és ràpid, és maco de veure com es patina, com es juga, i hi ha molt contraatac i molta defensa, i ho té tot molt complet. Un esport molt complet per ser d'equip. Sí. Quines qualitats has de tenir per ser, per exemple, un jugador d'hoquei en línia? Habilitat amb el pal i patinant. No cal ser alt ni baix, ni... Bueno, no. En el meu cas no fa falta. Però quan més alt i més gran ets, millor. Molt millor. Per què recomanaries aquest esport? Per tot tipus de gent. Tothom té la seva posició en aquest esport. Hi ha bon ambient al club? Sí, força, bon ambient. Molt bé. Doncs bueno, us convidem a que totes les informacions que tingueu del vostre club i ja us anirem fent un seguiment des del programa Maresme Esport, les anirem comentant aquí a través de l'espai de l'entrevista o de les notícies que donem habitualment al nostre programa. Gràcies per la teva presència, Joan, i que tingueu molta sort aquesta temporada i molts èxits esportius. Gràcies.